La indiferència els asfixia i resten postrats al ritual catàrsic de redimir els fets amb les paraules que aliviaran la soledat que senten. Ma mare té pensat córrer a alguna botiga i jo vaig mig perdut entre punts i tabelles, doblecs i farfalans. Los leones la levantan y al mismo tiempo castigan con su clamorosa zarpa. ¡Que no quiero verla! Que mi recuerdo se quema. Buscaba su hermoso cuerpo y encontró su sangre abierta. Han begut de l'aigua de la font dels lilars i han parlat amb la terra, baixet, arran d'orella. Que això és una tirania que tenen els governants, de parlar-ne amb ironia i un caràcter semblant. No mos podíem dutxar, ni tampoc no s'estilava. Voltes anàvem a nedar si estàvem prop de la platja. D'això se'n faran estrany els jóvens d'avui en dia, que tenen més llibertat per festejar-se les lotes, fan el que els passa pel cap i ningú els hi fa ses comptes i els hi dono per aprovat que també havia set jove. I a tots us demano perdó per lo que som de fatal, que ja estic recuperat del sustro que vaig tenir i ja torna a contribuir just com si res hagués passat.